Palau Güell. L'any 1885, Eusebi Güell va encarregar a Antoni Gaudí la seva residència al centre de Barcelona, concretament al carrer Nou de la Rambla. Gaudí va concebre un edifici solemne i ostentós i va emprar materials rics i costosos, com marbres o fustes nobles. La sobrietat de la façana, probablement a causa del seu emplaçament en un solar petit d'un carrer estret, contrasta amb la fastuositat del seu interior. Uns arcs parabòlics a la façana, ornamentats amb reixes de ferro forjat, donen accés a una entrada àmplia que permetia l'ingrés de cavalls i de carruatges. L'edifici s'articula mitjançant un saló central cobert per una magnífica cúpula, que sobrepassa l'alçada del terrat i que a través de perforacions en forma d'estrella permet l'entrada de llum solar. El saló, amb una capella adossada, està ricament decorat amb columnes, vitralls i reixes i distribueixen la resta d'estances, totes elles amb vidrieres i mobiliari ornamentat. El palau també disposa d'uns amplis estables al subterrani, una prestació que poques cases tenien. També és innovador l'ús de xemeneies situades al terrat de l'edifici, elements molt presents en la imaginativa decoració de Gaudí. És precisament en aquestes xemeneies on l'arquitecte va utilitzar per primera vegada el trencadís,